Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. El món de les formigues és realment meravellós i sorprenent. S'han escrit milions i milions de paraules sobre la seva vida salvatge. Però ara apareix entre nosaltres un nou punt de vista sobre aquests petits animalons. Estels i formigues, un viatge poètic que ens porta des d'una formiga fins a les galàxies més llunyanes. Escrit i il·lustrat per Sebastià Serra i publicat per El Cep i la Nansa. Troba'l a la teva llibreria.